Avui us proposem un nou llibre per llegir, un llibre que li ha agradat molt a l'Anna Rovira, com sempre. Hola. Bon dia. Estava esperant el bon dia. Bon dia, bon dia. Perquè suposo que és quasi bé impossible recomanar un llibre que no t'agradi, per molt ben escrit que estigui i per molt bo que sigui l'autor. No ho faria. No ho faria perquè se'n veuria el llautó i perquè no em sembla honest. És probable que em diguis, home, però aquest no t'ha agradat potser tant com els anteriors que hem fet, en plan, com a intensitat. Pot ser que no, però és un llibre bonic, un llibre que està ben escrit, un llibre que crec que val la pena recomanar. També m'ha passat de vegades de llegir-me llibres extraordinaris, però que penso, però per l'espai del llibre de la ràdio no l'acabo de veure. I en aquest cas sí, en aquest cas és una història d'aquelles que t'endús, de fet, a casa. Quin llibre és? El llibre que tinc entre mans i que us recomano avui és Pa de llimona amb llavors de rosella, i l'ha escrit la Cristina Campos, l'ha publicat Capital Books, està escrit en català, per tant no hem de parlar de cap traductor. Diuen que n'estan preparant la versió cinematogràfica, conté 398 pàgines i un tret que em sembla que val la pena de comentar és l'òpera prima de la seva autora, de la Cristina Campos. Molt bé, primera novel·la, molt bé. Sí. Què en sabem d'aquesta autora? Per tant, poc. Doncs mira, d'aquesta autora jo en tinc prou amb el que es diu sobre ella a la contraportada, que és nascuda a Barcelona l'any 75, llicenciada en Humanitats per l'Autònoma, que va acabar els seus estudis a la Universitat de Heidelberg, on va treballar coordinant el Festival Internacional de Cinema. Des de fa 10 anys es dedica a la direcció de càsting per pel·lícules i sèries de televisió. Actualment compagina la seva feina al sector audiovisual amb la passió per l'escriptura. I aquest, Pa de llimona amb llavors de rosella, és la seva primera novel·la i se n'està preparant una pel·lícula. Això és el que es diu en aquesta contraportada i jo ja en tinc prou, perquè no sóc d'aquelles que vagi a buscar molta informació sobre la vida que ha tingut l'autor o autora de tal novel·la, perquè m'és igual, sincerament. El fet que tingui aquesta formació audiovisual potser explica, no?, que segurament és un llibre que llegit, tu ho sabràs, sigui fàcil d'adaptar. És a dir, que deu estar molt pensat ja en termes cinematogràfics. Sí, però no és tan exagerat com passa, malauradament, cada vegada més sovint. Que hi ha persones que escriuen de manera que semblen guions de cinema, i no, han de ser llenguatges diferents. Jo ho entenc així, si més no. No. És molt clar, molt net, descriptiu però sense passar-se, per tant potser podries dir, home, li trobo faltar, no?, aquesta part més d'escola, de literatura, però té molt ben dominat l'equilibri en aquest sentit. De què va, aquest llibre? L'argument és la història de dues germanes. És una història que anem descobrint a través dels flashbacks que s'enceten precisament perquè el llibre comença el dia en què la família llança al mar les cendres d'una d'elles, que és l'Anna. Per tant, és una història molt trista, o no? Una de les dues germanes, entès? Sí. Són dues germanes, hi ha una història al darrere d'aquestes dues germanes, una història al darrere i de moltes coses més, però el llibre arrenca en el moment en què llancen al mar les cendres d'una d'elles, que és l'Anna. Personatges, suposo... Però trist, perdona, que m'han preguntat. És un llibre trist? Et diria que no. Ni melancòlic? Et diria que no. Perquè és com molt vitalista. No, però va bé saber-ho. Té moments, jo m'han fet plorar en algun moment, però no te'l definiria com un llibre trist. Suposo que les protagonistes són les dues germanes? Correcte. Una n'està absent? L'Anna no està absent. Perquè amb els flashbacks... Exacte, de fet és gairebé tan protagonista com l'altra, la Marina. L'Anna és l'ordenada. Es passa la vida fent allò que s'espera que faci, és bona persona, però té poc criteri a l'hora de triar o de fer eleccions d'aspectes cabdals de la seva vida. És aquella bona gent que s'equivoca. Doncs no us diré res, però en eleccions molt importants, transcendentals de la vida, doncs s'equivoca, no tria la millor opció. La Marina és la seva germana. La morta. No, la mort és l'Anna. Perdó, l'Anna. La Marina és metge, una metge brillant, treballa de cooperant, sempre ho ha tingut tot aparentment molt clar a la vida,
com a germanes estaven molt unides, però després s'allunyen tant l'una de l'altra que gairebé la seva relació ha de començar de bell nou. Han de teixir un altre cop aquests llaços des de zero. L'Anna, amb una N, o la Anita, és la filla de l'Anna. La Catalina és un altre personatge, és la típica sàvia de poble, en aquest cas de Valldemossa, a Mallorca, i la millor amiga d'un altre personatge que és molt curiós perquè aquesta sí que és absent i té una força descomunal, que és la Lola. La Lola és una desconeguda i amb tot, com et dic, és un dels, almenys parlo personalment, un dels meus personatges preferits i més interessants. Deixa en herència un vell molí i un forn a les dues germanes. És una desconeguda. Sí, totalment. I al llarg del llibre sabem... del llibre han d'anar investigant i recosint o sergint aquesta roba per trobar respostes. Després, perquè vegis que també hi ha personatges masculins, hi ha Macías, que és alemany i és la parella de la Marina, i l'Armando, que és el marit de l'Anna. No tenen res a veure l'un amb l'altre i no em penso allargar més perquè, sense cap mena de dubtes, aquesta és una novel·la de personatges femenins. És una novel·la, no et diré una novel·la de dones, en plan només és per llegir les dones, no, perquè no hi crec, però sí que és una novel·la de personatges femenins. Temes, amistat en tots els seus àmbits, des de l'amistat pel que fa als llaços que es poden teixir entre dues germanes, a la relació entre dones que ja són adultes, que es troben i que es fan inseparables, les velles amistats que poden esdevenir amors, les noves amistats que et desperten i t'obren la vida, subtemes, l'amor que s'apaga, la culpa, les relacions malaltisses, les relacions que s'han fet malbé, la lluita entre allò que vols fer i el que s'espera de tu, el que s'espera que facis, la maternitat, també des de diferents angles, des de diferents punts de vista, des de diferents visions, la maternitat volguda, la maternitat inesperada, la maternitat perduda, la maternitat trobada, un altre subtema, la recerca de la identitat pròpia, de qui ets tu, realment amb totes les majúscules que pot implicar aquesta sentència, aquest tema. I també suposo l'evolució entre les dues germanes és un dels temes que va apareixent al llarg del llibre, no? Però es teixeix gairebé com una amistat, Són germanes però podrien funcionar... Potser no funcionaria igual si no ho fossin, però que per això et dic que és l'amor fraternal. Per això m'identifico més jo amb amistat que no pas amb amor fraternal. A qui li agradarà aquest llibre? Doncs a qui sàpiga apreciar la bellesa de les coses senzilles, perquè és un llibre senzill, és com una floreta de la vora del camí, saps? Com una flor delicada, bonica, però que sorgeix al marge d'un camí, sense massa ornaments ni pretensions. I a qui li agradin les receptes de pa, perquè cada capítol s'enceta amb una recepta de pa, algunes superantigues, i em sembla un encert, em sembla un detall exquisit d'aquest llibre. I aquí l'emocioni això que et vull llegir. Primer, abans de llegir-t'ho, et vull posar amb antecedents. Estem parlant de la relació que hi ha entre la Marina i el Macías. Ja hem dit que tots dos són cooperants, treballen per Metges Sense Fronteres, i de cop la Marina vol recordar el dia en què es van conèixer. Ells ja tenen una relació. Estan treballant tots dos al Congo, en un centre d'aïllament d'alt risc de contagi de l'Ebola, diu a l'infern, 41 graus, amb unes tendes així habilitades especialment, nens mig despullats, sols ajaguts al llit sense llençols, dones estirades al costat vomitant sang dins unes galledes, excrements humans de gent gran que sobresurten dels llits. Dins d'aquests espais no hi poden estar treballant més de 40 minuts i ella, que ja és una veterana, fa
fa 5 anys que treballa per Metges Sense Fronteres, ensopega amb un jove d'ulls despertos, que és en Matías. Hi ha un infermer que diu: recordeu, sisplau, que no us podeu tocar entre vosaltres. És com una mesura de seguretat. Per la bola. Exacte, no es poden... no només han de seguir un protocol super estricte a l'hora de vestir-se i de desvestir-se, sinó que entre ells, fins que no siguin a Europa, diu, fins que no torneu a Europa no us podeu tocar, va recordar l'infermer congolès en Matías. En Matías l'escolta, bla, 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 i així passen 3 mesos en aquell indret malalt del món. A Matías arriba una nit que treu un encenedor de la butxaca dels texans i encén una cigarreta. La Marina se'l mira com xucla la cigarreta i li diu: en altres circumstàncies te'n demanaria una pipada, li va dir ella amb un somriure lleu. Mai no s'oblidaven del protocol que els prohibia tocar-se entre ells 95 dies sense cap contacte físic que no fos a través del vestit d'aïllament. I ara ve aquest fragment que jo vaig assenyalar, que vaig dir: ostres, que bonic, i mira que és senzill. Diu: en altres circumstàncies et demanaria que m'abracessis, li va respondre Matías sense mirar-la mentre s'escapava una llàgrima dels seus preciosos ulls verds. La Marina va acostar la mà a la d'en Matías i amb la punta del dit índex li va acariciar l'ungla del dit petit sota la lluna i 1.000 milions d'estels. No em diràs que no és bonic. Es toquen... No hi podria haver cap contacte menor que aquest, que és que amb un dit li toquis l'ungla del dit petit de l'altra persona. I tot i amb això... I és més fort que una abraçada, no? O un petó. És preciós, és un fragment preciós. A qui no agradarà? Doncs a qui potser li demani aquest lloc, l'espai, el paisatge, un pes més important. Perquè jo crec que en podria tenir més, perquè passa al voltant del mar, sí que tot passa a Mallorca i té certa presència, però en podria tenir més. Qui demani a un llibre l'excel·lència literària, allò de dir que això ho vull escrit en alta literatura, o a qui no vulgui llegir sobre què pensem, sentim, volem i desitgem les dones, perquè és de dones. Va d'això. Pa de llimona amb rosella. Pa de llimona amb llavors de rosella, de la Cristina Campos, i publicat per Capital Books, un llibre que segur que comença a funcionar, si és que no està funcionant ja molt, amb el boca-orella. Que és nou? Sí, de fa alguns mesos, no massa mesos. Mira, et puc dir exactament... Ai, no t'ho sé veure. Clar, és que posa 17. Sé que és de l'hivern o de la tardor. És del 2017, sí, segur. Potser és del novembre o desembre. Anna Rovira, moltes gràcies. A tu. Bon dia. Adéu.